Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sotsdirecció, Gerard Cadavall. Tots els diumenges, de 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. El Club 21, Numintec, és una empresa important, sempre la tenim a prop, és una empresa important, líder del país, telecomunicacions, una empresa especialitzada en serveis de telefonia amb cloud computing, serveis d'intel·ligència de negoci, tot el que vol dir manejar la informació d'una companyia, petita, mitjana o gran, i saber què està passant allà i ajudar a la direcció, ajudar tot l'equip a que entenguin millor el dia a dia a la feina. Numintec és una empresa del país, catalana, amb expansió europea i internacional. Tot el tema de tecnologia, i tenim cada setmana a la Clara Bassols, del Departament de Comunicació de Numintec. Clara, benvinguda, bon vespre. Bon vespre, David, gràcies. Escolta'm, des de Numintec, jo dic pentineu o recerqueu o busqueu què vol dir innovació en el món per aportar solucions a les empreses, i tu cada setmana ens expliques alguna cosa que és un futur proper o més o menys proper. Avui parlem d'una tecnologia que permet l'accés a internet mitjançant la llum LED, el LED, el LED. Això es diu Li-Fi. Sí. Li-Fi. Que jugam, tots pensem amb el Wi-Fi, no? Exacte. Que és el que és més habitual ara mateix. Però sí, avui us vull parlar d'un tema que, de fet, és una realitat, però encara no s'ha desenvolupat ni s'ha implantat a la majoria d'empreses o de llars, perquè encara té un marge de millora, no? Però es creu que té un potencial interessant perquè planteja uns avantatges que si es desenvolupen bé, doncs poden ser molt interessants per l'empresa. Què fa el Li-Fi? Doncs en comptes de fer servir els cables que fa servir... Ja dius Li-Fi com si tinguessis 14 a casa teva, eh? Sí. Com si fos allò, mira, em poso Coca-Cola i poso el Li-Fi i escolta... Sí, no el tinc en aquest cas, però també perquè aquí a Espanya no s'ha comercialitzat ni d'una forma massiva, per entendre'ns. No hi han apostat encara per aquesta tecnologia. Quan hi apostin, jo suposo que això avançarà ràpid, no? I el que fa és aprofitar qualsevol llum, és que a més es pot aprofitar qualsevol, no? Perquè es posa un dispositiu a una llum que tinguem en una oficina i un receptor, que aquest és una mica el principal inconvenient actual, que necessita masses coses, no? Clar. Posar aquest dispositiu a la llum, el receptor a qualsevol dispositiu. Clar, imagina't que haguéssim de posar a cada smartphone, a cada ordinador, a cada dispositiu electrònic un receptor. Engorrós, no? Clar, o sigui, això jo crec que fins que evolucioni i el mateix mòbil incorpori un receptor ja i no l'hagis de posar extern, és com farà el salt final, no? Però el que fa és això, transmetre les dades a través de la llum. Val? Tal qual. Quines dades? És que no acabo doncs qualsevol, les mateixes dades que es transmeten ara pel Wi-Fi, no? Tots sabem que, no sé, correus electrònics, quan ens connectem a internet, les imatges, descarregar-nos pel·lícules, tot el que movem a internet. A través de la llum LED. Sí, o sigui, seria un substitut del Wi-Fi, no? Un pas més del Wi-Fi que dèiem que tenia inconvenients, no? Sobretot que això que és una mica engorrós, no? D'anar posant tants receptors i tants dispositius a tot arreu. També que de moment encara no aconsegueix travessar parets. El Wi-Fi, segons com, tampoc, perquè segurament els oients que tinguin una casa gran doncs m'entendran, no? Ja hem de posar amplificadors i encara no està del tot solucionat això. Però el Li-Fi aquest és un altre inconvenient. Avantatges, doncs que no causa interferències amb altres sistemes. Per exemple, en els aeroports, en els avions, doncs això podria ser una alternativa. I que, de fet, assoleix molta més rapidesa. És un tema que és reiteratiu amb les meves seccions que vaig parlant de... La velocitat, Sí, innovacions que millorin això, perquè, de fet, és un problema real ja. El canvi aquest que estem vivint ara de les freqüències de TDT, tot això tan engorrós una altra vegada, no? Que estan sempre donant... Sempre ens maregen, d'una manera increïble. No vas allò, heu de tornar a resintonitzar, Tot això és perquè no tenim prou espai per fer aquest canvi del 4G, no? Al final estem veient que la capacitat de transmissió i la velocitat de les dades és un problema. Clar. Llavors, el Li-Fi podria ser una solució, perquè va fins a 5 vegades més ràpid que podria anar que el Wi-Fi, no? I no té interferències, dius tu, no? O sigui, no. Per exemple, a l'avió, com tu deies, no? Podríem tenir aparells connectats sense interferències amb el pilot. Això és el que diu el consorci que l'impulsa, de fet, des del 2011. Això existeix des del 2011, ho va crear Harald Haas a la Universitat d'Edimburg, que és un invent escocès. I ells el defensen des de llavors i diuen que aquest és un dels seus avantatges, justament. I bé, hem de veure com segueix evolucionant. Potser en el futur, doncs això, veurem aquests dispositius o no, minis dispositius a les llums de les oficines
i ens irradiaran amb aquest LiFi que substituirà el Wi-Fi. És interessant, el llum que transporta informació. Sí. Jo suposo que el nom també, el naming és molt important en qualsevol projecte, i en aquest també, no? Mira, busques una mica el referent actual, el Wi-Fi, i li dius, substitueixo aquest Wi del wireless per l'I de llum, podríem dir, no? De llum, sí, és molt xulo, eh? Bueno, quan estigui aquí, suposo que Numintech ho aplicarà i ho oferirà a les empreses. Sí, no? Nosaltres, com dic gairebé cada setmana també, que nosaltres toquem molt de peus a terra, no? Jo aquí parlo de molts projectes que estan sent investigats, alguns són més presents que d'altres, no? A Numintech sí, estem oberts a tota innovació que millori el dia a dia de l'empresa. Nosaltres el que fem és aprofitar una cosa que potser no és tan innovadora, que és el telèfon, però que segueix sent indispensable per totes les empreses, i donar-li una mica tota la informació relacionada amb aquestes dades de la telefonia, no? Volem ser una mica... Mira, Google, de fet, és partner nostre, és a dir, que no passa res. Volem ser un Google Analytics de la telefonia. Absolutament, ja ho sou i us esteu convertint, i a més a nivell espanyol, europeu i internacional. Gràcies, Clara Bassols, del Departament de Comunicació de Numintech. Fins la setmana que ve. Gràcies, David.